Marta Martorell, però abans us vull recordar que, com ja sabeu, podeu descarregar-vos al vostre mòbil les melodies d'aquestes santes, ho podeu fer amb un missatge al 5933. Ja tenim més de 400 descàrregues de televidents de Televisió de Mataró. Ara sí, Marta, has començat a recollir opinions sobre els focs, com han anat? Exactament. Aquest any, a diferència de fa dos anys, hem recollit opinions bastant positives, perquè aquest any ha fet vent i el fum ha pogut córrer i els focs s'han vist perfectament. La majoria de la gent opina que han estat diferents a l'any passat, però millors, molt lluminosos, i algú diu que l'espetec final va ser espectacular. Potser més llum, no t'ho puc dir, que et vaig veure. Jo sé que em van agradar molt, més que l'any passat. I l'opinió de la gent que estava amb mi també. Doncs primer de tot feien prou soroll, això sempre està bé, i les quatre coses que vaig veure em van agradar. Hi havia alguna cosa que no havia vist encara mai. Perfectes, els millors que he vist aquí. Molta més llum, més espectacular, no tan coet, simplon com hi havia. Jo a mi em va agradar molt ahir. I després el lletrero final aquell, que ja s'havia fet, em sembla recordar, anys enrere, però no estic segur, però em sembla que s'havia fet. Sí, perquè hi havia coses molt diferents, hi havia novetats, algunes flors, ara no sé com explicar-t'ho, però bueno, vaig veure coses noves i em van agradar molt. Bueno, aquest any van ser molt més bons que els de l'any passat, perquè hi havia molta més il·luminació, molts més colors, i el tema del soroll i tot això estava molt ben trobat i molt ben buscat. Hi havia molta diversitat de llum, de so, i estava molt ben fet. M'han dit que eren molt macos, molt més macos que l'any passat. A mi em van agradar, van ser molt coloristes, una miqueta suaus, una miqueta suaus, i al final es van esverar una miqueta, però va ser molt maco, a mi em van agradar. Hi havia molta varietat de colors i feien les formes, eren maques, i a mi hi va anar increixendo, tot, i al final va quedar molt bé. Doncs bé, m'han agradat molt els focs. Sí. L'espetac final, va estar molt bé. Doncs no sé de per què, sempre m'han agradat molt. Els vaig trobar que eren prou llargs i estaven bé, molt bé. I moltes novetats hi havia. Molt espectaculars. Per què? Els he vist més espectaculars que altres anys i amb elements nous que no havia vist, que m'han agradat, la veritat. Eren molt bonics i de molts colors. A mi m'han dit que van ser diferents i molt bonics. Molt macos, em van agradar molt. Vaig veure que estaven tots molt concentrats i l'única cosa és que la Glòria la Santa sempre està posat d'una manera que no l'acabo d'identificar mai i trobo que és un moment molt bonic. Però penso que els focs de Mataró són intensos i està molt bé això. Primer perquè és molt d'aquí i sempre més o menys són iguals. Tampoc és que hi hagin novetats últimament, però sí, és el seu. Bé, doncs, després de conèixer l'opinió dels ciutadans sobre els focs artificials, hem aprofitat l'oportunitat per preguntar-los si creien que davant la crisi econòmica en què es troba Mataró, però també altres ciutats del món, si consideraven que era convenient retallar l'acte, és a dir, reduir el nombre de petards. Les respostes han estat aquestes. Jo crec que no, jo crec que els actes estan bé, jo crec que estan bé, perquè els actes centrals són dos dies. Per mi no, per mi estan bé, per mi estan bé. I ben espaiats, eh? Cada cosa té un espai bastant independent. Les coses importants, almenys per mi, eh? Potser no, perquè és una cosa molt, molt emblemàtica d'aquest dia, no? Dels focs, va, amb les santes, de fet. Jo penso que ja hi ha hagut retallada amb el de baix a baix en el passeig marítim. Ja s'ha vist la retallada, per tant, val més fer-la per aquí que no pas pels focs. Perquè els focs és un acte multitudinari que hi va tot Mataró, del centre i de no al centre, de totes les barriades. Per tant, és una cosa espectacular, que hi va tothom, i crec que s'ha de mantenir. Ja es pot retallar amb altres coses, com ja ho van fer, ho trobo perfecte. No, no, que és molt emblemàtic, no. Home, jo personalment no és l'acte que m'agradi més de les santes. Per mi es podria prescindir, però entenc que és l'acte més popular. Llavors, doncs, la majoria mana. Sí. El que passa és que és una cosa que seria, és una mesura molt impopular, perquè la gent tot espera els focs, eh? És l'acte que va amb més gent. I realment és un moment que te n'oblides. Sí que és veritat que és una despesa gran, eh? Però crec que van dir que hi havien anat, no sé si 50.000 persones, eh? És molta gent. Sempre es pot fer un esforç econòmic, però és la festa major. Si de cas hauríem de parlar de la retallada global de tota la festa major. No sé si són els focs, eh? No ho sé, s'hauria de fer un estudi. Penso que un petard més o un petard menys. Ara, estic d'acord a fer una política d'estudi sobretot, de què es pot estalviar.
que això sempre va bé. Bueno, les Santes és una festa de celebració de, del poble, de la ciutat, no? Hi ha altres coses que es podrien retallar. Si anem així, s'haurien de retallar moltes altres coses abans que això. Primer s'hauria de retallar altres coses i després, pues, segons com anés anant la, la situació, hauríem d'anar retallant, evidentment. Però vaja, que malgasten els diners en moltes coses, eh? Us recordo que des de casa també podeu participar via missatge de mòbil posant Santes, espai i la vostra resposta al 5933. Només cal que feu un missatge ben original i ben santero per poder guanyar un còctel Sempruniana, gentilesa de Camp Montserrat i el cartell de les Santes d'aquest any. Així que no esperis més i envia'ns un missatge perquè avui ja és el penúltim programa, però també el penúltim obsequi que pots guanyar. I bé, noies, ens veiem al final del programa. Us diré el missatge guanyador d'avui i us presentaré la pregunta que tenim preparada per demà. Molt bé, Marta, doncs fins d'aquí una estona. Nosaltres fem una petita pausa per publicitat i tornem de seguida.